Adéu! Extraordinària salutació del maquinista. I cap a la Tor, que se'n va a l'últim tren del dia. I com que el camí de la Vinyola està tallat, fins aquí podem arribar. Més amunt està pelut. I això és tot des del camí de la Vinyola. Adéu-siau. Per cert, es veuen unes pategades del pantògraf amb la catenària. Ara sí. Adéu-siau.